4, que és l'última. Quan tornem el dia 15 de setembre farem la 575. Però espera, no, s'acaba. Deixa'ns uns minuts més perquè et volem fer una sorpresa final, cançó de l'estiu també. No, ara anem a presentar els Diablos. Sí, però espera, però... Sí, sí, però abans... I a Los Ángeles. Sí, sí, però abans et volem dedicar una cançó a tots els membres de la redacció que t'encantarà. Ai, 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 ai. Serà inoblidable. Doncs sí, per això ens agrada aquestes coses. Oh, oh, Juli, cantarà en directe pels Diablos i per tota la redacció de la columna i tothom de Catalunya que vulgui cantar ho pot fer des de casa. Vinga, els Diablos! Oh, oh, Julia, te quiero cantar. Tú has sido principio y final. El principio de mi nueva vida. El final de mi soledad. Oh, oh, Julia, te quiero cantar. De tu mano más corta será esa senda que quiero contigo caminar. Ensejant aquí tota la tarda. Com ho fa aquesta canalla, eh? Molt bé, molt bé. Canalla, eh? Estareu contents, eh? Titu, sou de la Titu. Sí, i nosaltres orgullosos que gent que encara amb l'any 72-73 no estaven en projecte i ja se la sabien bé. Oh, i tant, és que hi ha moltes cançons tant de Los Diablos com de Los Ángeles. Los Ángeles, doncs, que tots recordem molt bé que formen part de la nostra memòria sentimental. I hem de dir doncs, que vinguin avui aquí a cantar no és que sigui només un exercici de nostàlgia per nosaltres, és que ells estan en present indicatiu ara, fent bolos, ho faran, una gira per tota Espanya, comença l'estiu, estan reunits Los Diablos i Los Ángeles, vull dir que ha estat una trobada, crec que va ser a Miami, no? Que fent bolos, un dia es troben i diu, ei, i si fem sinergia, que es diu ara, oi? Va fer gràcia allò de Los Diablos i Los Ángeles. Esclar. A la mà ha fet una cançó que es diu Somos Ángeles, Somos Diablos. És veritat, és que a vegades som Diablos i a vegades som Ángeles, oi, la gent? La condició humana sembla que va per aquí, no?, més o menys. És a dir, que hi ha un disc al mercat nou que reuneix les millors cançons, són 15 temes. Ara me l'hem fet d'allà, després l'ensenyem en tot cas. 15 temes, hi ha 7 d'uns, 7 d'uns altres. I avui els hem demanat, perquè és potser la cançó que tenim més fixada al nostre record, aquell Rayo de Sol que sent el dia que és del mes de juliol, amb l'estiu per davant, aquell Rayo de Sol, oh, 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 eh? Jo crec que és una magnífica manera d'acabar la temporada de la columna. I començar a les vacances que ve, segons. I començar, ells comencen a fer bolos. I vosaltres a descansar. Ah, clar, però és que els artistes tanqueu l'estiu i la resta ens amaguem, descansem. Les formigues, veus a l'hivern, calladets, i a l'estiu, marxar. Això mateix. A carretera, a la carretera. Los Diablos, Los Ángeles. O Juli, no, no. Jo quan era molt petita m'escoltava aquesta cançó i em feia il·lusió que era per mi, veus per on tu, tants anys després un dia me la canten. Ai, que és maco. Un Rayo de Sol, quan vulgueu. Gràcies. Xa-la-la-la-la, oh-oh-oh. Xa-la-la-la-la, oh-oh. Sha-la-la-la-la, oh-oh-oh. Sha-la-la-la-la, oh-oh-oh. La-la-la-la-la-la-la-la. La-la-la-la-la-la-la-la. La-la-la-la. Un rayo de sol, oh-oh-oh. Me trajo tu amor, oh-oh-oh. Un rayo de sol, oh-oh-oh. A mi corazón, oh, oh, oh. Llegó y me dio tu querer, que tanto y tanto busqué y al fin logré. Y quiero ser parte tuya, dentro de ti siempre estar. Ser quien construya tu alegría y felicidad. Seré quien vele tus sueños y daré gracias al sol que en mí tu dueño me hizo dueño de tu amor. ¡Amor! ¡Mira! ¡Tops! ¡Sha-la-la-la-la! ¡Oh, oh, oh! ¡Sha-la-la-la-la! ¡Oh, oh, oh! ¡Sha-la-la-la-la! ¡Oh, oh, oh!
tranquil, logré. Xa-la-la-la-la, oh-oh-oh. Xa-la-la-la-la, oh-oh-oh. Xa-la-la-la-la, oh-oh-oh. Xa-la-la-la-la, oh-oh-oh. Gràcies. Gràcies, Agustí, moltes gràcies. A tu, Júlia. Abans de marxar, vull dir dues obvietats, dos tòpics, però saben què? Els tòpics gairebé sempre són veritat. El primer vull agrair... Ei, ara que em diguin, qui fos Topo? Ui, qui fos Topo? Aquest també és un tòpic, aquest, veus? Sí, també. Anava a dir que vull donar les gràcies a tota la gent que fa possible aquest programa, dels quals vostès veuen una mínima part, però que darrere hi ha moltíssima gent, tot l'equip de TV3, de la columna, equips tècnics, desenes de persones que fan possible dia a dia, amb una feina més o menys lluïda, que això surti endavant. Els meus companys, tots ells, tots per igual, moltes gràcies. I a vostès molt especialment, perquè ens han fet una temporada més líders absoluts en la nostra franja horària. Ens anem a descansar per tornar amb prou força de fer el programa que mereix la confiança que tots vostès han dipositat amb nosaltres, amb l'equip que fa la columna. Un molt bon estiu, no ens oblidin, i el 15 els farem companyia si vostès també ens la volen fer nosaltres. Adéu-siau. Un rayo de sol, oh, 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 entra con tu amor.